participan seran molt especials, perquè seran els nens de cicle superior, que comenci el programa. Sinònim de per aquí amb Ribagorçà. Prostit. Correcte. Amb la B, nen amb Ribagorçà. Bordegot. Correcte. Amb la C, utensili o objecte que serveix per obrir les portes. Clau. Correcte. Amb la D, paraula que significa molt soroll amb Ribagorçà. Bevatori. Correcte. Amb la E, utensili que serveix per netejar el terra. Escampa. Correcte. Amb la F, element de fusta que es crema a la nit de Sant Joan. Falla. Correcte. Amb la G, verb sinònim de barallar-se. Garbà. Correcte. Amb la A, primera persona del plural del pretèrit imperfecte indicatiu del verb haver. Natrosero. Correcte. Amb la I, pronom equivalent a aquest. Isto. Correcte. Amb la J, sinònim de brutícia. Garcia. Correcte. Amb la L, paraula que significa aviat amb Ribagorçà. Lego. Correcte. Amb la M, cridar l'atenció per haver fet una cosa mal feta. Marea. Correcte. Amb la N, primera persona del plural. Natros. Correcte. Amb la O, acció de vomitar. Orxegar. Correcte. Amb la P, petó amb Ribagorçà. Pochó. Correcte. Amb la R, color vermell. Roi. Correcte. Amb la S, com molt fort. Sambollada. Correcte. Amb la T, patata amb Ribagorçà. Trumfo. Correcte. Amb la U, sinònim de maldestre poc hàbil. Saput. Correcte. Amb la X, crits que fa una persona malalta. Chans. Correcte. Amb la Y, sinònim Ribagorçà de bordar. Nyapil. Correcte. Els guanyadors rebran al seu domicili 50 quilos de xirella i de chorizo roi. Enhorabona! Fins aquí el nostre programa d'avui. Espero que us hagi agradat.